Bueno, si us sembla, anem començant. Bueno, en primer lloc m'agradaria donar-vos la benvinguda a una nova sessió clínica organitzada per l'Observatori d'Experiència del Pacient. En aquesta ocasió parlarem del redisseny de la clínica del dolor, de tota la feina feta en el redisseny de la clínica del dolor, de l'espai físic, a la transformació del procés assistencial. Bueno, com sabeu, doncs, s'ha estat treballant en aquest procés durant els darrers 5 anys. Es va començar treballant en el redisseny de l'espai físic de la clínica del dolor, motivat pel canvi d'ubicació d'aquest servei. I posteriorment, doncs, es van identificar altres necessitats, no?, de transformació de tot el procés assistencial de la clínica del dolor. I amb tot això, doncs, es va acabar treballant també la primera conversa, les expectatives que tenien els pacients a l'arribada a la clínica del dolor. I una mica avui els professionals que ens acompanyen, doncs, ens parlaran de tot això. Bueno, en primer lloc, tindrem una petita presentació del doctor Christian Durzler, de la unitat del dolor, i de l'Airi Dordes, de Care Lab. I bueno, ara els presentaré una mica i posteriorment tindrem una taula rodona on resoldrem una mica els dubtes sobre aquest projecte, que la moderarà el doctor Escarravill de l'Observatori de l'Experiència del Pacient, i ens acompanyaran el doctor Joan Fernando, també doctor i membre de l'Observatori d'Experiència del Pacient, la senyora Clara Rius, que és arquitecta per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i màster en Neurociència Aplicada al Disseny Arquitectònic per la Universitat de Venècia. També ens acompanyarà el senyor Raül Oriol, que és cap d'Enginyeria de la Direcció d'Infraestructures i Enginyeria Biomèdica de l'Hospital Clínic i cap d'aquest projecte de redisseny de la Clínica del Dolor. El doctor Christian Durzler, que el presentaré a continuació, i l'Airi Dordes, i finalment tindrem una síntesi final a càrrec del doctor David Font, de la Direcció d'Estratègia i Planificació de l'Hospital Clínic. Com us deia, començarem per la presentació del doctor Durzler, si us sembla bé. El doctor Durzler és cap de la unitat de dolor del Servei d'Anestesiologia de l'Hospital Clínic i, a més, és professor associat del Departament de Cirurgia de la Universitat de Barcelona. Doncs, quan vulguis, moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Eva. Gràcies a tots per venir i molt bona tarda. A mi m'han demanat que faci una molt breu introducció titulada Aspectes generals de la unitat de dolor. M'han donat 5 minuts, per tant, seré molt, molt sintètic. Intentaré reflectir els aspectes més interessants o més importants sobre la unitat de dolor. Primer, els explicaré una mica per sobre què és la unitat de dolor. Doncs la unitat de dolor és una unitat assistencial, docent i investigadora que actualment té dos programes específics diferenciats. Tenim un programa d'atenció integral a la comunitat que funciona a la seu Plató, on veiem pacients amb dolor musculoesquelètic, lumbàlgia crònica, i on tenim un programa que es diu PainDoc, on donem eines als pacients amb educació terapèutica, suport psicològic, fisioteràpia, doncs, per afrontar millor el seu dolor crònic. L'altre programa, que anomenem d'alt rendiment, és el que tenim a la seu Villarroel, aquí mateix, a l'escala 1, planta 1, on fem el pacient més complex, el pacient que té dolor oncològic, dolor neuropàtic o algun síndrome de dolor crònic específic. Aquesta unitat està formada per un gran equip multiprofessional que actualment té 22 persones. Som 6 anestesiòlegs, un metge de família, un reumatòleg, un rehabilitador, una oncòloga, un neurocirurgià, un fisioterapeuta, 2 psicòlogues, 3 infermeres de pràctica avançada amb dolor, un auxiliar d'infermeria i 4 administratives. Quasi tots aquests integrants treballen a temps complet a la unitat de dolor. I què fem a la unitat de dolor? Doncs bàsicament donem suport en el maneig del dolor dels pacients a altres professionals de l'AISBE. Fem el programa de dolor agut postoperatori. Controlem més de 3.000 pacients postoperats que tenen dolor intens durant els primers dies després de la cirurgia.
Controlem pacients amb dolor crònic que ens deriven companys especialistes de l'Hospital Clínic, majoritàriament traumatòlegs, reumatòlegs, neurocirurgians, però també altres especialitats. I també donem suport a tots els metges de família de l'Àrea Integral de Salut Barcelona Esquerra, l'AISBE. Estem parlant de moltíssims metges de família que treballen a 19 CAPs diferents. Aquesta és la nostra activitat del 2022, que no és ni molt ni poc, sinó depèn de amb qui ho comparis, però estem fent al voltant d'unes 10.000 visites, 3.500 procediments intervencionistes entre quiròfan i procediments ecoguiats a l'hospital de dia, més de 1.000 tractaments intravenosos a l'hospital de dia i també fem implants de neuroestimuladors i de bombes intratecals, sobretot en pacient oncològic, i aquest és un tractament molt específic de molt poques unitats de dolor a tota Catalunya, aquelles que són de nivell 3+, que és la nostra. Però què és el dolor? En realitat, aquesta és la definició que fa l'Associació Internacional per l'Estudi del Dolor, que cada X anys revisa el concepte i la frase. L'última revisió és de fa poquet, del 2020, i el defineix com una experiència sensorial i emocional desagradable, si no és desagradable ja no és dolor, és una altra cosa, associada o que s'assembla a la que s'associa, i aquí ve una mica l'ambigüetat, a una lesió real o potencial d'un teixit. És una frase molt complexa, però té tot el sentit si s'analitza. A nivell d'epidemiologia, podem dir que el dolor és el problema de salut més freqüent que tenim a la nostra societat. Entre el 20-30% de la població general pateix dolor crònic. Perquè dimensionin una miqueta millor el problema, el dolor és més freqüent que el càncer, que la malaltia cardiovascular i que la diabetis totes juntes. Per tant, jo diria que no estem parlant d'un problema de salut, sinó que estem parlant del problema de salut. I els clínics tenim certs problemes actualment en el maneig del dolor crònic. Un problema de coneixement. El dolor és una neurobiologia. El dolor està al cervell i el cervell és l'última frontera. Encara hi ha molts aspectes de la fisiopatologia del dolor que desconeixem. Hi ha un greu problema de formació. La formació específica en dolor a les facultats de medicina a dia d'avui encara és testimonial. No tenim polítiques sanitàries de prevenció del dolor, sí d'altres problemes de salut. Tenim un gap molt significatiu d'innovació, sobretot a nivell farmacològic o de desenvolupament de noves dianes terapèutiques. I tenim també, per què no dir-ho, certs problemes de coordinació entre els diferents nivells assistencials. El dolor crònic, per tant, en part almenys és una emoció. La càrrega afectiva del dolor provoca una absoluta distorsió de totes les dimensions de la qualitat de vida de la persona que el pateix i m'atreviria a dir també en bona part de les del cuidador. Hi ha poques malalties o pocs problemes de salut que afectin a totes les dimensions de la persona. El pacient precisa una curada d'atenció integral amb l'objectiu d'obtenir el millor resultat possible amb els recursos de què disposem. I el millor resultat possible o el desenllaç, l'outcome, doncs cada pacient té el seu i cada grup poblacional té un resultat satisfactori diferent. En quant als recursos de què disposem, podem dir que són pobres o que són abundants, tot això depèn del catastrofisme en què ho miris. Jo penso que tenim molts recursos, moltíssims, moltíssims. La visita mèdica, la conversa entre dues persones és encara, al meu humil entendre, l'acte terapèutic més poderós que existeix en el maneig del dolor a dia d'avui, però precisa unes condicions mínimes. Jo diria que el disseny adequat de l'espai és un dels elements, no l'únic, però és molt rellevant, necessaris per tal de generar una conversa clínica de qualitat. I per això estem aquí i no m'extendré més. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, doctor. Després tindrem una estona per debatre sobre la presentació i altres temes.
Bueno, ara donem pas a l'Airi Dordes, que és dissenyadora i activista en el món de la salut i les cures i forma part de l'equip de Care Lab, que en aquest projecte doncs, han acompanyat a la Clínica del Dolor, no?, en el procés transformatiu del seu nou espai i l'experiència dels professionals, pacients i cuidadors durant el primer punt de contacte amb la unitat. Moltes gràcies, Airi, i quan vulguis. Gràcies, Eva. A veure... Vale, perfecte. Doncs bona tarda a tothom. A continuació explicaré el projecte que hem dut a terme amb la Unitat del Dolor en els últims anys pel redisseny d'aquest espai i aquest nou servei. Juntament amb l'equip del doctor Dursteller i amb el suport de l'Observatori d'Experiència del Pacient, hem dut a terme un procés de disseny centrat en la persona per millorar l'experiència de pacients i cuidadors, millorar el dia a dia de professionals sanitaris i establir una relació de confiança mútua que en última instància pugui contribuir en una millora de resultats en salut i benestar, no? Justament pel que deia ara el Christian, de que acompanyar el dolor és acompanyar una emoció i això requereix una relació de confiança. D'aquest procés de transformació que va començar l'any 2017, avui veurem els resultats del redisseny de l'espai i el redisseny del servei en el primer punt de contacte dels pacients i cuidadors amb la unitat. En ambdós processos de transformació hem utilitzat la metodologia de disseny centrat en la persona per tal d'identificar aquelles necessitats i posar en comú els punts de vista dels diferents actors de la unitat i, per tant, veureu com tant en el disseny de l'espai com en el disseny de la conversa els hem utilitzat i hem aconseguit uns resultats, jo diria, bastant bons. En ambdós processos també ens hem guiat per aquest concepte estratègic que veieu en pantalla, deixar de parlar de consulta per posar el focus en la conversa professional-pacient. No? També ho deia el Christian ara. I per què conversa? Doncs perquè quan parlem de consulta, parlem d'una interacció més aviat unidireccional, on el professional amb la condició d'expert és qui porta la batuta, és qui domina la situació, és qui pregunta, és qui prescriu, i el pacient en situació de vulnerabilitat, i com la seva paraula indica, és qui escolta, qui segueix instruccions si pot, i de forma passiva espera una solució o una resposta als seus problemes. En canvi, quan parlem de conversa, automàticament ens imaginem una interacció diferent, una interacció més bidireccional, més humana, on les dues parts estan convidades a participar de forma igual, a preguntar, a portar les seves idees, a expressar les seves necessitats i preocupacions. En definitiva, construir un diàleg molt més equitatiu que ajudi a crear aquesta relació de confiança a llarg termini que dèiem que necessitem. Per això veureu que tot allò que hem fet, tant en l'espai com en el servei, el que intenta és crear les condicions necessàries perquè aquesta conversa més equitativa entre professional i pacient passi i doni resposta als problemes i preocupacions comunes del professional i del pacient, donant pas a una relació més sòlida al llarg del temps. A continuació veurem tot allò que hem fet, tant en l'espai com en la primera conversa, i parlarem tant de metodologia com de resultats. Comencem per la metodologia que hem seguit pel que fa al disseny de l'espai. Com deia abans, veníem de l'any 2017 haver fet una extensa etnografia tant en consulta com en llars de pacients per identificar un ampli ventall de necessitats i oportunitats de millora en la unitat. Llavors, l'any 2019 vam continuar a la dreta amb una sessió de cocreació amb pacients, cuidadors i professionals per identificar les diferents necessitats de l'espai de les diferents zones de la unitat. Vam tenir també una sessió amb professionals de la unitat i l'equip d'infraestructures, aquesta és la foto que veieu a baix a l'esquerra, on vam utilitzar aquests elements de paper per poder dissenyar conjuntament el que vindria a ser la disposició dels elements ideals. No? Òbviament, llavors faltava la feina dels arquitectes, però com a mínim allà vam poder recollir tot el punt de vista dels professionals en quant als elements i espais que utilitzaven en el seu dia a dia. Això és el que vam utilitzar llavors per redactar el pla funcional que van rebre els arquitectes i l'equip d'infraestructures i per això també veieu l'última fotografia on vam començar a treballar conjuntament i això és el que s'ha utilitzat per dissenyar l'espai. Bueno, els resultats són molt millor en persona, però aquí teniu unes quantes fotos, no sé si la Clara n'ensenyarà més. Creiem, en el nostre punt de vista, que els resultats són molt bons, ho podrà dir el Christian i l'equip que està per aquí. Gràcies també a la feina i la col·laboració que hem tingut amb l'equip de PCP i l'equip d'infraestructures, perquè des del principi el que vam compartir va ser aquesta prioritat de posar les necessitats dels pacients, professionals i cuidadors en el centre de tot allò que fèiem. No? I de fet, us volia ensenyar el render que nosaltres vam posar al pla funcional, que és la primera imatge versus la realitat, és gairebé igual. Això vol dir que la col·laboració ha funcionat i que totes aquelles necessitats que nosaltres vam identificar en el procés de cocreació s'han mantingut.
Veieu que hem tingut, tenim tres sales de conversa amb taules rodones i espais càlids per poder fer aquesta acollida al pacient, un espai multidisciplinar flexible per l'equip perquè puguin adaptar la seva forma de treballar tant al matí quan fan assistència com a la tarda quan fan recerca, investigació i treball d'equip, espais de tractament més amables, amb més intimitat i privacitat. I bueno, no descric més perquè crec que el millor és que el pugueu anar a veure. I fa 4 setmanes ja que l'equip hi és, sembla que la rebuda ha estat molt bona i bueno, això, que crec que s'ha de veure. No? Passem ara a veure la part del servei, el redisseny del servei, que en aquest cas és el redisseny del primer contacte que té el pacient i cuidador amb la unitat. En aquest cas, la metodologia que vam utilitzar és bastant similar a la de la cocreació de l'espai. Tot i així, en aquest punt, el que vam fer va ser afegir també l'equip de cefalees, que he vist algú per aquí, de la unitat de cefalees, perquè així tot allò que dissenyàvem podia ser extrapolable a altres serveis en quant a com acollir el pacient en una primera conversa, en una primera visita. Coses que hem fet. Hem fet unes primeres sessions exploratòries amb els dos equips, de la unitat del dolor i de cefalees, també amb l'equip de consultes externes i l'equip del meu clínic per entendre el context de l'hospital. Hem fet observacions una altra vegada, hem fet entrevistes amb experts i revisió de literatura i hem fet sessions de cocreació tant amb professionals com amb pacients. Els resultats va ser un nou protocol de primera conversa on hem dissenyat diferents accions i activitats i eines per fer en el pre, durant i post primera conversa per tal de facilitar la preparació de la visita per part del pacient perquè pugui gestionar les expectatives de forma més acurada i tenir una expressió més assertiva de les seves preocupacions i necessitats amb el professional, fomentar la cooperació entre el professional i pacient a l'hora d'acordar un pla d'abordatge comú, proporcionar informació més clara i personalitzada i reduir els dubtes que el pacient pugui tenir un cop a casa, que sabem tots que existeixen sempre. Per tal de que arribin conjuntament a una resposta al problema i preocupacions que tingui sentit per ambdues parts, millorar l'experiència i satisfacció d'ambdues parts també i establir les bases per una relació de confiança al llarg del temps. Breument us ensenyo les eines resultants d'aquest protocol. En el pre tenim un qüestionari que el pacient pot preparar a casa tant en paper com de forma online, si el ciberatac ens permet en els pròxims dies. Un recordatori per la sala d'espera per aquells més despistats que potser no ho hagin pogut fer. En el durant tenim una eina en paper que ajuda el professional a poder tenir una explicació més clara i personalitzada del dolor amb el seu pacient, però alhora també poder fer aquesta decisió compartida de quin és el pla d'abordatge millor per aquell dolor i per aquell pacient, alhora que també hem intentat donar importància al meu clínic com a plataforma de comunicació posterior i una sèrie de preguntes i dubtes freqüents que sorgeixen un cop a casa. En el post, un mail de recordatori amb aquestes preguntes freqüents que ara mateix comentava i una sèrie de càpsules informatives que estan a la infoteca i que estaran prescrites de forma personalitzada al meu clínic amb informació vària d'hàbits saludables i recursos disponibles pel pacient perquè pugui dur a terme la part del pla d'abordatge que depèn més d'ell o ella. No? I ja està, ara mateix doncs, l'espai està en marxa, ja ho sabeu, el que és la part de servei s'està en fase d'implementació, hem tingut, òbviament, l'imprevist que tots hem tingut, i també està en fase d'avaluació, que potser el Joan ens explicarà més després. I res, acabem una reflexió final. No? Per nosaltres, el cas de la unitat del dolor és un cas d'èxit d'aquesta col·laboració entre pacients, equip assistencial, arquitectes, observatori de l'experiència, infraestructures i nosaltres, dissenyadores de serveis, i hem vist que quan no només dissenyem l'espai, que és el que nosaltres anomenem el hardware, sinó que també co-creem i repensem el servei, que és el que vindria a ser el software, el que aconseguim és una nova manera de fer, és transformar l'experiència del pacient perquè realment abordi les seves necessitats i preocupacions, però a més, redissenyem una manera d'actuar, d'interactuar i de treballar que acaba comportant una nova cultura, que la podríem anomenar humanware. I fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a les dues presentacions. Aquí jo crec que l'interès que té és el fil de dir una necessitat, que és les obres en un espai físic,
provoquen uns canvis en aquest espai físic, que després aquests canvis es multipliquen i es fan canviant una manera de treballar i acaben creant un model amb més conseqüències. No? Jo crec que aquest és un exemple de com passen totes aquestes coses. Per completar una mica la visió del que ens han fet doncs, la gent de CareLab, jo li volia preguntar al doctor Joan Fernando, explica'ns una mica les conseqüències d'aquesta participació de pacients, com han participat i què n'hem après d'aquesta participació? Bueno, com bé ha explicat l'Airi, en aquest moment no, que s'està redissenyant l'espai, es veu clarament que m'agrada molt l'analogia aquesta entre hardware i software. No? Tu estàs millorant el hardware en realitat perquè el software vagi millor, però no tu pots quedar aquí. Ràpidament es veu que cal millorar el software, cal millorar la manera en com es tenen les converses, dins com es treballa dins l'espai. No? Llavors, en el moment en què sorgeix aquesta necessitat de millorar la conversa, és evident que s'ha de fer des de les dues perspectives en què es dona aquesta conversa. Al final és un diàleg, no la podem millorar només tenint en compte una de les parts. Llavors, la manera en què s'involucra el pacient en aquest projecte és tant a nivell de cocreació com a nivell de les necessitats, però també de l'avaluació d'aquests conceptes. No? Si preguntem als pacients però no fem res al respecte, no és del tot ètic. Si fem un canvi en un servei amb la intenció de millorar-lo i no avaluem si l'estem millorant o no, des de la perspectiva del pacient, doncs tampoc estem fent o tampoc estem veient tota la foto. No? Llavors, jo crec que dels aprenentatges que s'han tret aquí, molt específicament hi ha dos àmbits que són importants i que totes les eines que ha presentat l'Airi en el pre, en el durant i el post, van dirigides sobretot a gestionar bé les expectatives dels pacients que arriben en aquestes unitats i també a optimitzar al màxim el temps en què estem en visita, no? Perquè dues coses són importants. En aquesta visita, en aquest diàleg, hi ha un objectiu comú, que és evident, i unes prioritats comunicatives que poden dependre de les eines que tingui cadascú. No? I llavors, la manera d'equilibrar aquesta conversa perquè tothom senti que la conversa ha sigut bona, que tothom n'ha tret profit, és una mica les dimensions en les que hem diguem, jugat no? en el contingut del que s'ha omplert aquestes eines. Molt bé. Aquesta és una primera perspectiva, però perquè no ens critiquin que ens quedem només en el nivell conceptual i a la imatge maca, aquí venen dues visions que són potents, que és el picar pedra, el posar mans a l'obra. No? I per això primer volíem preguntar a la Clara Rius si ens vols explicar una mica com ho veus tu. Si vols venir, tens sí, diapositives, tenia... oi? Un parell de diapositives. Bueno, algunes més, però intentaré... No, tu mateixa. Ja. Si no... On l'has posat? Aquesta. Sí. Tira endavant. Pantalla completa, no? Vale. Espera que passaré. Bueno, bona tarda i gràcies. Primer, moltes gràcies per convidar-nos perquè al final jo crec que bueno, ja ho heu explicat vosaltres molt bé, aquest equip multidisciplinar que es crea per nosaltres ens sembla fonamental. No? És que no entenem una altra manera de fer projectes que totes aquestes potes estiguin presents i si no és una mica el que comentaves, no? Que algú falla. Aleshores, allò que dèiem, barreres, jo crec que no n'hi ha barreres, sempre que hi hagi aquest equip multidisciplinar. Per part nostra vam entrar ja després del 2017, que s'havia fet tota aquesta feina, vam tenir tota una sèrie d'inputs i al final nosaltres ens vam enfocar no, en aquestes quatre accions que al final anaven alineades a acompanyar tot el procés. Us les explicaré breument, però és una mica des de... O sigui, està demostrat, bueno, vosaltres aquí hi ha tot l'equip mèdic, que amb evidència científica que l'entorn construït afecta les persones. No? Som ens sensorials, totes les percepcions que tenim, tot ens entra, va al cervell, per tant, l'entorn construït sí que afecta els nostres comportaments. La majoria de vegades és d'una manera inconscient i aquí és on la neurociència ens ajuda no? a avalar-ho amb evidència científica. Des de l'estudi, que és aquest PCP, i aquí bueno, també convido l'Elena García, que ha sigut l'arquitecte que ha estat aquí al peu del canó, basem els nostres projectes en aquesta mirada holística, no? En centrar els dissenys en la persona i en l'evidència científica, no? Que ens diu que les actuacions, les accions que s'estan prenent són perquè hi ha una evidència científica al darrere, no perquè ens agrada, perquè si no ja entrem en termes subjectius que
bueno, se'ns diu, i aquests o aquestes per què ho fan? Bueno, doncs hi ha una evidència científica al darrere, i més quan es tracta doncs, de persones vulnerables. M'ha agradat molt el tema de que el dolor és una emoció, no? Aquí bueno, entrem en factors ja més, segurament més elevats, i en les persones que cuiden. Aleshores, per ser molt breu, ara us descriuré aquestes quatre accions que vam fer. La planta, no us explico, és un espai molt reduït, però bueno, aquí jo crec que hem extret el màxim que hem pogut, i tot i l'entorn físic que sabem tots quin és, doncs jo diria que no tenim barreres, si tot es fa bé. El procés col·laboratiu ja l'heu comentat. Primer hi hauria, a veure, la primera acció, aquest espai de benvinguda, d'espera i d'aprenentatge, no? Com nosaltres ens necessitem preparar quan entrem dins un espai, això en general, però més en espais on ens poden crear tensió, no? Aquí doncs, ja òbviament es va a tractar el dolor, i necessitem un espai com si entressis a casa, no? És l'espai de l'entrada. Si tens un espai que no et convida a entrar, que no t'abraça, diguéssim, comencem malament, no? És aquella angoixa, aquell punt, no? Que tenim l'amígdala una mica que està allà dient a veure aquí què passa. Aleshores, intentem tenir aquest vestíbul, no? Amb materials i punts de llum més càlids, un espai d'espera on no sigui una espera angoixant, no? Sinó que una espera on t'està recollint, on es proporcionen també tots aquests primers intercanvis. I bueno, ja veureu que tots són espais, al final necessitem sentir-nos segurs i segures, i això que t'ho crea? T'ho crea espais domèstics, no? En proporcions que són domèstiques, allà on tu podries estar com a casa. I bueno, això, doneu després una volta per l'espai si no hi heu estat, però seria una mica aquí. Després hi hauria aquest espai de visita i conversa. M'ha agradat també molt com el llenguatge és important, com canviar de la consulta a la conversa. Jo crec que ho canvia tot. La visió aquesta holística es dispara, no? I aleshores hi hauria una mica tot aquest projecte basat en la neurociència, no? Com treballem des de la evidència científica aquelles proporcions, colors, la il·luminació, no? Les imatges, tot això ens dona aquest entorn construït que sabem que propicia una bona experiència, i és el que des de l'experiència del pacient s'han detectat aquestes necessitats, i també de les persones cuidadores, no? I com nosaltres donem resposta a crear el millor entorn construït. Sensació de benestar, no? El benestar com a contrapunt una mica del dolor, també el benestar és una emoció, és l'absència de dolor, però també anar una mica més enllà, no? Sinó sensacions de benestar i de calma. Està clar que un espai, l'entorn construït, no cura, no sana, però està demostrat, hi ha evidències científiques, Ulrich, per exemple, va treballar molt amb molts experiments i moltes experiències, que ajuda, no? Ajuda i acompanya. Llavors necessitem d'aquest entorn construït que acompanyi per al benestar i per la recuperació, per crear espais d'aquesta conversa. És a dir, si un espai no et dona per conversar, doncs per molt que ho intentin, doncs, bueno, això al final s'ha de potenciar. Tots aquests espais no ho recorden, espais de casa, no? Les proporcions, la il·luminació. Després hi ha els espais de tractament i d'intervenció, doncs aquí hem fet molt èmfasi en tot el que és els conforts, no? Com crees aquest ambient de confort, hi hauria tot l'ambient, tot el confort acústic, fonamental per crear, bueno, perquè en seguida a vegades doncs, ens disparem, doncs, com aquests materials i totes les proporcions doncs, ens poden crear un ambient de calma, no diria silenci, però bé, un ambient on les revolucions doncs, vagin més aviat lentes. El confort lumínic, doncs, tot i tenir una il·luminació general, com aquells punts d'il·luminació concrets que et recorden a casa, que et donen potser aquesta part d'intimitat, no? Quan estàs en una posició més íntima, segurament aquesta conversa, no? Sorgeixen més aspectes que potser d'una altra manera doncs, et quedarien més frenats. No? I uns espais controlats, doncs això, espais sense tancar-los, perquè l'espai ja és molt petit, és molt baix, ja partim d'unes premisses doncs una mica, podrien ser doncs, no negatives, unes premisses una mica complicades, però bueno, doncs hem creat aquests espais doncs, que et poden propiciar aquesta intimitat, però sense tancar l'espai, sense crear espais molt angoixants. Bueno, això ja ho podeu comprovar allà mateix. Imatges terapèutiques, en fem servir moltes aquí a l'hospital, però aquestes imatges que està demostrat doncs, que indiquen a la part més positiva, no? Ambients naturals, això com ens connecten amb la biofília, que és el contacte que tenim amb la naturalesa, com és fonamental per la nostra manera de viure, no perdre el contacte. Totes aquestes imatges estan demostrades doncs, que porten ja, és una sensació de benestar ja directa que el cervell rep.
Aquí tenim l'espai de back-office, també pacients i cuidadors, i crec que ha de ser tot englobat. Aquests espais oberts, una senyalística que és accessible, itineraris accessibles, al final també ho entenem com un recorregut, és com un storytelling, que també es diu, d'entres, no entres i surts pel mateix lloc, sinó que entres, tens tota una sèrie d'experiències, tot aquest recorregut va fent, i surts per un altre lloc on hi ha la sortida, on hi ha el moment que t'acomiades. Jo crec que això és molt bonic, entres a l'hola, a tot el que passa, i això és una història. La història sempre és introducció, desenvolupament i final. Crec que la idea d'storytelling, crec que en aquest cas és tal qual, perquè no entres i surts pel mateix lloc, sinó hi ha aquest recorregut i aquest itinerari. El tema que sigui accessible, per suposat, accessibilitat i flexibilitat d'espais, perquè ara mateix és el que vosaltres necessiteu en aquest moment, però d'aquí un any o d'aquí dos anys no sabem què passarà. Nosaltres hem intentat, dins també les limitacions físiques, que puguin ser espais que siguin flexibles amb les vostres necessitats. Espai de treball igualment important, i jo crec que fins aquí la primera tanda, perquè ens podríem extendre. La veritat és que ha sigut un plaer poder treballar d'aquesta manera, perquè sempre intentem impulsar aquest treball multidisciplinari i per nosaltres creiem que és bàsic. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Estem fent servir conceptes, alguns nous. M'agrada el concepte domèstic, la mida domèstica, em sembla que és molt gràfic per veure com hem de fer les coses. I ara, per acabar-ho, ve la gent que fa la feina també aquí de treballar, que moltes vegades ens els deixem. I que per això jo tinc especial interès en que el Raül ens expliqui una mica la seva visió des d'infraestructures, què hem après o què hem d'aprendre nosaltres o què heu après vosaltres a l'hora de fer aquesta feina, i que us hem empipat molt, perquè sempre us donem la llaga i diem això no està, i al final algunes vegades fem servir allò de qui té un culpable té un tresor. I per això m'agradaria molt que ens donessis la teva visió de com ho heu vist tot això, aquest procés, i que també ens critiquéssiu si cal. Bona tarda, merci a tothom per venir. Jo la visió que he tingut d'aquest projecte és l'he tingut des de primer moment, des que vam arrencar això pràcticament 2018, no amb les primeres reunions, però sí amb les següents. I ha sigut un procés d'entrada llarguíssim. Ens ha passat la pandèmia pel mig i ens ha posposat una sèrie de plànings i ens ha trencat coses. Però al final aquí tenim el resultat i jo crec que tots plegats el resultat que tenim de tot això penso que és bo. Jo aquí, tal com ho veiem nosaltres, penso que s'hauria de diferenciar dues coses bastant clares. Una cosa és l'estratègia, el model, el que es vol fer a nivell mèdic i a nivell de pacient, i l'altra és a nivell d'infraestructures. Faria una ratlla molt clara de què pensem, i l'altre és com ho implementem i com ho integrem dintre de l'hospital. La labor per integrar tota aquesta obra dintre l'hospital ha sigut llarga i àrdua, i ha creat en certs moments alguns roces, i com en qualsevol projecte multidisciplinar s'ha d'arribar a un equilibri en el qual surt un model com el que ha sortit. I tot això ho he viscut de primera mà en tot el projecte. Hi ha hagut un bon treball, jo penso, a nivell de pensar, tenir idees de com volem fer les coses, però després poder-les integrar i com fer-les encaixar en el clínic no és fàcil. No és fàcil. Tenim un hospital que té uns metres quadrats, és un hospital de fa 100 anys, tenim grans oblidats que no hi són ni aquí, com pugui ser els que fan les instal·lacions de climatització, les instal·lacions elèctriques, les informàtiques. Tot això no es veu, no surt a les fotos, però està i està funcionant. Llavors, poder-ho integrar tot això dintre d'aquest projecte realment ha estat complicat. Ha estat complicat i jo crec que per següents s'haurà de treballar una mica més aquests aspectes.
Tampoc em vull extendre molt amb tot això, perquè són ja detalls i que ens portaran a parlar per següents possibilitats, a veure com ho escalem, no? Jo l'experiència que tinc d'això és bona, d'aquest projecte en general. Veig el resultat i és molt maco, ha quedat espectacular. No he trobat gent que critiqui obertament de la manera i del resultat i el que es veu. I bueno, ha sigut gratificadora, la veritat, poder treballar amb tots els equips, veure realment pues, les diferents parts, no? A nivell d'estratègia, pues, mèdica, pacient. És una quantitat de gent multidisciplinar pues, que ha estat realment interessant, no? En algun moment també ens preguntau si això és més car treballar, si els costos... Si... Bueno, el fet de pensar-lo porta molt de temps. Jo crec que els que han patit més a nivell de costos són precisament els que no hi són, que són les instal·lacions, perquè s'han tingut que fer coses úniques a nivell de que és una cosa única, o sigui, és nova, és diferent, és l'hem integrat dintre de l'hospital, però tampoc ha sigut una cosa exagerada, no, en respecte a altres obres que hem anat fent. Molt bé. El rellotge s'ha aturat, no, les piles no van, però controlem el temps, eh? Vull dir, no patiu. Sí. Gràcies, Raül. Molt bé, hem parlat de moltes coses i abans d'obrir una mica un torn de paraules m'agradaria preguntar, hi ha una idea que aquesta idea que des del punt de vista dels arquitectes i del disseny diu que l'espai té relació amb el pacient i la participació del pacient i percepció, però aquí hi hauria un altre tema que potser tu també, Cristian, podries dir alguna cosa, de dir de quina manera l'espai canvia la manera de treballar, no? És a dir, que seria una altra dimensió d'aquest problema que l'heu comentat una mica. Com ho veieu, això? Bueno, com tu dius, o com ha comentat Raül també, és un espai únic. Jo tinc la sensació que quan un entra a la unitat de dolor percep que hi ha hagut un treball diferent o molt més extens i que hi ha hagut una sensibilitat molt important pels materials, pels colors, per les estructures. Com deia el Raül, hi ha estructures customitzades, com els números, les superfícies curves, o sigui que s'ha fet un treball increïble. L'espai, en la meva opinió, és bàsic per la interacció amb el pacient. Si us fixeu, si aneu a un dels despatxos, no hi ha cap element que faci sospitar al pacient que allò és un espai hospitalari. No hi ha ni una presa d'oxigen, ni una llitera, fins i tot les lliteres les hem tret a un espai lateral, a fora del despatx, perquè la llitera imposa. El pacient de seguida pensarà, m'estiraran allà i em faran alguna cosa, no? Com diu el doctor Escarravill, quan fas un espai tan diferent, tan obert, tan diàfan i amb àrees de treball comunes, on hi ha una taula on hi ha 12 ordinadors, la majoria d'ells portàtils per no establir una barrera a banda i banda de la taula, això d'alguna manera obliga a interaccionar de manera diferent. Professional, pacient, professional, professional. Obliga a treballar en silenci, a treballar en mòdul biblioteca, sussurrant, perquè si no, no hi ha intimitat. Per tant, la transformació a l'hora de treballar la interacció humana és total, i això no és fàcil. Els pacients de seguida que entren perceben també que allò és diferent, que ha canviat alguna cosa de manera radical. La majoria d'ells ho perceben positivament. I lògicament el professional el treus de la seva zona de confort i li demanes que faci coses que abans no feia, coses molt diferents a l'hora de tractar els pacients i a l'hora de tractar els altres companys de feina, no? I això és un repte que encara estem circulant. I m'ha agradat molt el que ha comentat la Clara, que això és com una novel·la, no? O que té el seu storytelling, no? Novel·la és plantejament, nus i desenllaç, no? El que es tracta és que no sigui una novel·la de terror, no? O una pel·li de terror, I això és el que estem intentant. Com ho veieu vosaltres ahir dins, ara, aquesta idea dels espais i la feina? El doctor Cristian, el Cristian ja ho ha explicat molt bé, no? Però des d'un punt de vista, diguem-ne, més extern, com ho veieu? Bé, jo, sens dubte, a l'espai, no?, proporciona unes eines de treball i d'interactuació que si voleu canviar, o si es vol canviar la manera de treballar, això ho ha d'acompanyar.
no tindria cap sentit, encara que tinguéssim molt més espai, començar a ficar allà uns despatxos tancats, no? Perquè dius, és que aquesta no és la intenció, no? Això no, jo no és el que vull, jo el que vull és crear un espai, és una família, no? Al final, que esteu allà, amb gent que segurament, amb pacients que estareu molt de temps tractant-los, que s'estan bastantes estones, al final, si no crees aquest ambient, al final és donar seguretat, no? El benestar en aquest cas és la seguretat, i el pacient i la persona que està allà també, tots han de crear aquesta seguretat. Doncs, l'ambient de treball també ho fa, no? Fomentar aquests espais que estan oberts, allò, o sigui, si volem aquí un silenci, quan entres a una biblioteca i en seguida tothom, brum, no? Quan entres a una església hi ha espais que hi ha, per què? Perquè és l'espai, no? L'espai que t'hi porta. Aleshores, si els processos que es volen canviar no van acompanyats amb un espai, no? Amb una manera, amb una dinàmica, amb uns moviments, difícilment s'aconseguiran. Per això crec que és fonamental treballar alineats, i està clar que una cosa porta a l'altra i ajuda. Sí, última cosa només, que clar, per la part que a nosaltres ens tocava, no? Que és aquest redisseny del servei i aquesta nova manera de fer, justament centrant-nos en la primera conversa, crec que el que ha dit el Cristian i la Clara i les fotos ho demostren, no? No és el mateix tenir aquesta primera acollida a la unitat amb una taula gran, amb un ordinador entremig i distància amb el professional, que tenir-la en una sala amb una taula rodona, amb una llum tènua, que com deia la Clara, sembla que estiguis a casa, no? I serà molt més fàcil establir aquesta relació de confiança, de parlar de totes aquestes emocions que hi ha darrere el dolor i, per tant, de poder acabar construint aquesta decisió compartida que a nosaltres ens agradaria que hi hagués entre professional i pacient per aquest pla d'abordatge comú, no? Llavors, si l'espai ho acompanya, home, ja et dona com una porta d'entrada. Si no tenim aquest espai, es pot fer igualment, no? Amb l'unitat de cefalees també hem treballat la primera conversa i ells no tindran aquest nou espai, però també canviaran coses, no? Però, clar, exacte, ojalà doncs, tots aquests processos poguessin anar acompanyats d'un nou espai. Molt bé. Jo havia sentit dir en el doctor Joan Rodés que fer coses sense avaluar-les és un divertimento. I aquí la pregunta ve pel Joan Fernández. I això com ho avaluarem? Com s'hauria d'avaluar? Bueno, la idea, com una mica hem comentat abans, és avaluar-ho, evidentment, amb els professionals i amb els pacients. I intentar fer-ho tant de manera quantitativa, en la mesura que es pugui, com qualitativa. Ens interessa saber quins paràmetres canvien, però també ens interessa saber la història darrere aquests paràmetres, no? Sobretot a nivell de com els professionals senten el nou espai, si realment estan podent implementar aquest canvi, no? Aquesta optimització d'hàbits, etc. Llavors, a nivell de pacient, el que ens interessa molt és medir les dimensions que entenem en base a la literatura i en base al que s'ha anat recuperant en la definició de necessitats. Doncs volem saber si realment ha augmentat la personalització o perceben que ha augmentat la personalització del servei, si s'estan gestionant les expectatives, com es dona la informació i com s'està rebent la informació. Volem saber també l'accessibilitat que senten a l'arribar al servei i bé, finalment també doncs, l'impacte que senten sobre la malaltia, sobre aspectes com l'adherència que puguin tenir a un tractament o vaja, el compromís que puguin establir amb les indicacions que li doni el professional, no? I finalment també hi ha una decisió que quan és possible normalment és preferible per part del pacient, que és veure en quin punt o fins a quin punt perceben ells que les decisions que es poden prendre de forma compartida se'ls està donant un espai per prendre aquestes decisions de forma compartida. Llavors, en aquests àmbits, que en realitat són bastant transversals, no? I també surten una mica dels processos de cocreació que fem amb cefalees i amb els serveis de consultes externes, són uns àmbits que apliquen poden aplicar la primera conversa de moltes altres situacions, no? Obesitat, a la setmana d'intercanvi d'experiències vam fer un taller on vam poder tastar amb gent de respiratori, no? Què els semblava, no? Aquest nou plantejament, i la percepció va ser molt bona. I per tant, jo diria que això, una mica la idea és agafar aquesta barreja de quantitatiu però també qualitatiu, tenint en compte la perspectiva de professional i de pacient en aquestes dimensions que són més o menys transversals en una primera conversa. Molt bé, moltes gràcies. Tenim uns minuts encara. Hi hauria alguna pregunta a l'audiència que algú volgués fer algun comentari, alguna pregunta abans de que fem la conclusió final? Hi ha algú? Excusat,
Bueno, molt bé, doncs també donar-ho felicitar, no? De... Jo no sé si hagués aguantat tants anys fins que arribar a posar la primera pedra, però que, bueno, la pregunta sobretot és, bueno, el dolor, la gent, les persones amb dolor susurren poc, crec, i llavors la pregunta seria això. Per nosaltres, per exemple, la unitat de cefalea, per tractar els pacients amb votos a l'Hospital de Plató, passen 15 malalts per hora. Val? I, bueno, és un altre tipus de dolor, perquè el dolor episòdic no és igual que el dolor crònic, encara que la migranya pot ser crònica, però és episòdica. No? Llavors, no sé si he avaluat en el circuit quants pacients poden estar actius tipus lean o tipus quants poden anar per mantenir aquest susurro. Bueno, estem en fase de proves. El camí aquest que havíem concebut inicialment, d'entrar per una porta, inclús hi ha un camí marcat a terra, no? Amb un canvi de color, vam iniciar, per exemple, amb portes obertes, a veure què passava. Els pacients a l'entrar, per una banda, sortir per l'altra, com anava la dinàmica. I realment aquesta dinàmica era una mica desendreçada, perquè a vegades t'entraven molts pacients o pacients que venien a preguntar, inclús d'altres serveis, o sortint d'urgències. Ara estem en una fase en què tenim porta tancada amb intèrfon. Estem provant aquest circuit. Inclús la part de pacient que va al despatx, estem intentant ara que surti per la primera porta, no que doni tota la volta, perquè també sí que és cert que el pacient, si recorre tota la unitat de dolor, doncs veu pacients als boxos de tractament, pacients que entren i surten de la sala d'intervenció. Estem encara en fase de proves. Jo crec que trobarem la manera, o jo crec que ens acostem actualment al circuit adequat, però sí que és veritat que a vegades es poden juntar més pacients i aquest modus de biblioteca de susurro no sé tan susurro. I sí que és cert que el pacient amb dolor crònic susurrar no susurra, però a poc que estigui en una situació hiperàlgica, en una ciàtica hiperaguda, no acostuma a cridar o a ser estrident. No? Però el canvi respecte de l'espai anterior és molt significatiu. La unitat de dolor anterior, a vegades allò semblava el camarot dels germans Marx. Avui en dia no és així. És una cosa molt més tranquil·la, a vegades tenim pau, podem treballar tranquil·lament i jo penso que l'equip està fent un esforç enorme d'adaptació i de tolerància i de paciència i de convivència. Un segundo solo, pero no puedo no felicitar y agradecer por proyectos como este. Y yo espero, Oriol, que esta curva de aprendizaje sirva para proyectos como este, pero muchos más, porque yo que me dedico a cuidar a las personas, desde la Dirección para las Personas, entendemos que el espacio, aunque siempre hemos dicho que el clínico es casa nuestra, lo ha sido por los vínculos, lo ha sido por el trabajo en equipo, pero el entorno no ayuda siempre, ¿no? No estamos como en casa, en el espacio. Y por tanto creo que seguro de las bonanzas que puede haber para los pacientes, quizás tener algún indicador también que podamos revisar, como sabemos ya que la ergonomía, la confortabilidad impactan el trabajo en equipo y en el clima laboral, también podríamos a lo mejor medir, y esto seguiría generando expectativas para que próximos espacios para las personas se puedan mejorar. Hacemos evaluaciones de psicosociales y la percepción del espacio tiene mucho peso, ¿no?, para los equipos, ¿no?, y la cantidad de espacio metro cuadrado por paciente, por profesional, y era invitar a que pudiera también valorarse como indicador en la propia percepción del profesional en sus condiciones de trabajo, no solo en la mirada paciente. Muchas gracias. Molt bé, allà hi havia una pregunta. Hola, una pregunta molt senzilla. Us heu inspirat en algun model tan assistencial com arquitectònic per fer això? O sigui, algú ho està fent o algú ha fet alguna cosa similar al món o a Europa, tant a nivell arquitectònic com a nivell assistencial? Arquitectònic, almenys nosaltres que inspirar sí que hi ha molta inspiració, però com que cada projecte i cada model i cada interactuació és diferent, ha sortit el que realment es necessitava aquí, i el que es necessitava aquí de totes les persones que estaran gaudint, diguéssim, entre cometes, doncs és aquest model.
inspiració, ja et dic, n'hi ha molta, però al final és bastant tot el que anem fent, almenys des de l'estudi, tota la recerca amb tota l'evidència científica, nous materials que tot acompanyi, no? Materials que també siguin sostenibles. No té sentit que dins d'una unitat doncs, comencem a tenir materials que tenen doncs, que sé, partícules volàtils, etc. Tot va alineat. I per part nostra doncs sí que ens agrada mirar el que fa l'altra gent, però crec que aquí, que nosaltres hem tingut mirada bastant a projectes que es fan a Europa i tot, realment hi ha projectes pioners. O sigui que crec que com aquest, jo crec que no n'hi ha. Sí, jo anava a dir exactament el mateix. És a dir, la nostra inspiració principal han sigut els pacients, els cuidadors i els professionals i allò que han expressat en quant quines eren les seves necessitats en la primera conversa i en l'espai. Existeixen altres projectes d'eines de conversa, de com redissenyar el servei, etc. I com diu la Clara, nosaltres també ens hem inspirat amb la feina que fem de benchmark, també vam fer aquestes entrevistes amb experts, però la inspiració principal ha sigut el que han demanat els pacients, cuidadors i professionals. Bé, queden 4 minuts. David, no sé si volies fer... Bé, primer agrair-vos a tots, a tots els que representeu, els que esteu aquí, no? La feina que heu fet. Quina sort també, perquè és un luxe, no? Jo us he acompanyat una miqueta de lluny i és un luxe, no? No sempre, jo crec que a partir d'ara hauria de ser sempre, no? A poder repetir el que avui heu ensenyat. Jo quan ho vam parlar amb el Joan, m'ho van explicar una mica així, no? Tot el procés, que jo l'havia viscut, els resultats, i vam anar a veure la clínica o la unitat. Jo vaig pensar que la gràcia era sentir això, després podeu anar a veure la unitat, però era que el maco és haver entès tot el procés. Quan vam començar, jo, si no fa anys, però jo crec que dissenyàvem un servei, un procés, no un espai, si no m'equivoco, amb els que estàvem treballant-ho. I bàsicament doncs ho vam fer a prop dels pacients i dels professionals, amb mirades diferents de gent que venia d'altres mons, i crec que aquest és l'aprenentatge. I llavors vam tenir l'oportunitat, la sort, no, de tenir un espai per poder-ho fer, un espai que és, com deia la Rosa abans, bastant petitet, avui estem parlant d'un espai, aneu-lo a veure, no? Un espai que, com deia el Rodrigo abans, si arribem a anar tots a veure l'espai no hi cabem. No? Ell es pensava que la sessió era a la clínica i dèiem, hosti, no cabremos 90 en la clínica. Bueno, doncs, no els que hi viviu i els que d'allò, per tant estem parlant d'un espai, però la gràcia és el servei. Jo un parell de comentaris més. El Cristina ha començat dient el dolor és una emoció. Jo crec que qualsevol malaltia és una emoció i que l'estona que està un pacient amb el professional és una emoció. Per tant, això que estem, com hem començat, val per tot. El següent pas era de la visita o de la consulta a la conversa. I crec que això torna a valdre per tot. La següent que ha dit el Joan és de la conversa a la presa de decisions compartides. Això torna a valdre per tot. Per tant, jo crec que també quan vam començar el dolor teníem clar que ens agradaria extrapolar i anar més enllà. I jo crec que el que hem vist avui hauria de ser la manera com dissenyem els serveis i com dissenyem els espais, no? I potser corregir conflictes, corregir coses que aprenem, corregir coses, no? I avaluar, però crec que és la manera. Jo això, bueno, no sé per què, no pot ser molt semblant a com pensem hospitals de dia, espais de consulta externa, és igual, infinites coses, no? I després jo crec que dues oportunitats en el camí fins al nou clínic i per dissenyar el nou clínic. Jo crec que hem de dissenyar el nou clínic amb maneres que avui ens han inspirat, no? I crec que una mica la reflexió que m'agradaria compartir amb vosaltres, i de nou mil gràcies a tots els de la feina que heu fet. Gràcies. Molt bé, no sé, ha acabat a l'hora, No sé si hi ha algun comentari, doctor Campistó, alguna pregunta o alguna referència més. Això, normalment aquestes sessions les fem online i per tant s'apunten unes 40 o 50 persones. Avui han vingut més persones presencials que online, però l'hem gravada i per tant la penjarem en algun lloc i això es podrà seguir, es podrà compartir i a través doncs, de xarxes i això podrem donar-hi voltes perquè, com deia en David, hi ha elements que són molt transversals i que són molt compartibles per molts projectes, no? I que segurament també sortiria d'aquí un checklist de coses que te n'has de recordar quan vulguis fer un projecte d'aquest tipus, no? La conversa, el domèstic, l'emoció i l'avaluació, aquesta interdisciplinaritat
de que, com deia en Raül, no? I a lo millor potser que ens hem deixat la gent de les instal·lacions o de coses d'aquest tipus. És a dir, pensar en aquesta dimensió també és útil. I em sembla que si no teniu cap comentari ni voleu dir res més, potser ho podríem deixar aquí, us sembla bé? Moltes gràcies.